i ens mostra les últimes tendències que podem trobar a alguns comerços de Dénia. Al llarg del temps, la plaça on ens trobem ha sigut molt important degut al quantiós nombre de comerços que s'han establert al seu voltant, així com tallers, forns, sabateries, que han fet d'aquest barri un important nucli dins de la nostra ciutat. La Falla Oeste sempre ha recolzat el comerç de la nostra localitat i enguany seguim comptant amb botigues tan importants com són la Boutique Coqueta, on podem trobar roba per als més menuts de la casa. Charming, un espai on els xics poden trobar tot allò que necessiten per a qualsevol esdeveniment. I Matilda i Tentacions, que ens ofereixen les últimes novetats en moda i complements femenins. Aquest any, com a novetat, comptem amb la inestimable col·laboració de la maquilladora Patricia Motilla i les perruqueres Enri Crespo i Rosa Marí, que han posat en punt a les nostres models per a que lluïsquen més espectaculars que cap. A continuació, anem amb l'alegria de la Falla. Els nostres menús ens mostren les últimes tendències de la temporada primavera-estiu de la mà de Coqueta. Estic patint de parar el sol. Obriran la desfilada els nostres còmics infantils. Maria i Núria dissent un pantaló curt i una camiseta de color cru, tot de la marca Miss Brown. Carlos desfila amb una camiseta blanca. A continuació, Tadeo ens mostra una camisa amb coll maó d'una bermuda tot el mateix color, salmó de filigrana. Una camisa blanca Míriam desfila amb un vestit de lli color salmó amb una camisa de coll maó i unes bermudes de lli salmó, tots dos de filigrana. Seguidament, Hugo llueix un polo blanc amb coll a ratlles i una bermuda a conjunt de tutto bicolor.
amb un vestit de ratlles roig amb puntilla de nanos. I Xeloi amb una camisa i color de sagmar i una bermuda a ratlles de nanos. Àngela ens mostra un vestit de color amb encaix blau de twinses. Daniel ens mostra un color blau de Aston Martin i una bermuda blanca de Hugo Boss. Paula lluís un vestit verd turquesa amb un llarg daurat de Kiriki. I Seila apareix amb un vestit blau de tall alt en cru de Kiriki. La proposta per a Rafa és una camisa amb mil ratlles de blau, una bermuda Josep desfila amb un mariner un color blau marí de Aston Martin i una bermuda blanca de Privada. Martín i Joan van conjuntats amb unes camises de quadres blaus i blancs i bermudes blanques de pell carrera. A continuació, fan la seva aparició Carlos i Àlex. Carlos porta un polo a ratlles blau i blanc i una bermuda de Hugo Boss. Àlex ens mostra una camiseta i bermuda de color blau cel amb la cortina verda. Sí, hay una chica, hay una chica. Ens presenten tres vestits. Aida porta un vestit de lluentós gris i negre de mig blanc. Marina llueix un vestit blau de verd amb Margarita. Finalment, Gala desfila amb un vestit de cap color coral de Margarita. Contigo
venen amb un vestit curt i puntilla rosa de manovita. I Elena desfila amb un vestit de groc de cristall. Laura ens mostra un vestit de punts forat de fil i carrera. Andrea llueix un vestit calat i daurat de Mistrà. Mar i Neus s'han atrevit amb dos vestits. Mar apareix amb un vestit de punt cru amb falda d'encaix més gran i una jaqueta al joc. Neus desfila amb un vestit de punt blau marí de metal·lica. Maria apareix amb un vestit d'encaix i daurat de mig gran i un collar al groc. Nora presenta un vestit d'encaix blanc de més gran amb un collar a joc. Per finalitzar la desfilada infantil, els nostres càrrecs 2016 apareixen amb un estil més festiu i elegant. Maria i Núria amb un vestit piqué i curt en groc de fil i carrera, acompanyades per Carlos amb una camisa blanca i groga, una bermuda blanca i de fil i carrera. Aquí teniu a tota la nostra xicalla. Allá. Ale. Gianni Versace va dir: la nostra feina consisteix en fer somiar a la gent. Així doncs, des de Temptacions, espero que la seva col·lecció de festa 2015 que es presenta a Constitució ajude a que les ocasions més especials es convertisquen en el més dolç dels somnis. Laura ens presenta aquest vestit de còctel amb volants en la part superior de color rosa, combinat amb un mocador de gasa blau amb motius florals i una cartera de mà de mateix color.
Vinga, no? Ha arribat l'hora de que desfilen els nostres xics. De la mà de la tenda Charming, Rubén ens mostra una camiseta en color blau de la col·lecció Blau, junt amb una bermuda de color blau de la col·lecció Freddy, tot de Tommy Javier desfila amb una camiseta Simon blau marí de Pepe Jeans, un banyador sol
So please don't make me wait. Is that alright?
Demanem que les persones responsables vinguen per tal de fer-los entrega d'un xicotet de tall. Matilda, Tentación, Charmin, Coqueta, Enric Crespo, Rosa Mari i Patricia Motilla. Agraïm l'assistència a l'acte de les falleres majors de Dèria, la xiqueta Alejandra Pastor i senyoreta Marina Margalejo, així com la del president de la Junta Local Fallera, José Antonio Monsolís, i demanem també la seva presència. Esperem tornar-nos a